com molt bé deien, escrivien les germanes, no sabem què pensaria el Salvador Puig Antic d'aquest acte i de que hi estiguéssim les institucions. Jo avui definitivament em saltaré el protocol i no saludaré les autoritats. Avui tots som veïns i veïnes a la plaça de Salvador Puig Antic. I simplement dir que moltes gràcies, moltes gràcies a les germanes, als amics, als companys de Salvador Puig Antic, a tota la gent lluitadora d'aquesta ciutat, moltes gràcies per, per seguir perseguint no rendir-se mai la, lli la llibertat, la justícia social, les memòries en plural d'aquesta ciutat, ho hem dit moltes vegades. Eh, aquesta ciutat té moltes memòries que han volgut ser esborrades i la ciutadania no ho ha permès. I és amb aquest orgull també que avui estem un govern d'origen popular a la ciutat de Barcelona, que segurament el Salvador Puig Antic ens criticaria milers de coses i ens discutiríem amb moltes coses, però potser una miqueta de gràcia li faria saber que hem guanyat sense que cap poder fàctic ho volgués. Tot el contrari. En tot cas, um, estem aquí també, entre moltes altres coses, per seguir perseguint els drets, que sabem que són sempre conquestes des de baix, per seguir perseguint la llibertat, la justícia social i restituir les memòries en plural. Perquè és cert que, que els llibres de història tendeixen a escriure els, els vencedors, però després les memòries rebels i la dels vençuts persisteixen, persisteixen i no rendeixen. I a cau d'orella i en la intimitat de les llars, les memòries Uh, arriben fins avui, fins a nosaltres com ha arribat la de Salvador Puig Antic sense que cap poder fàctic ho volgués i com arriba la memòria anarquista d'aquesta ciutat que forma part de la seva ànima i de la seva identitat encara que no hagi estat gairebé mai reivindicada i segurament no des de la seva, des de la seva administració però que nosaltres reivindiquem Barcelona també té una grandíssima ànima llibertària anarquista, feminista, anticapitalista, antisistema en la que nosaltres no només ens hi reconeixem sinó que n'estem orgullosos i profundament agraïts i agraïdes. Així que moltíssimes gràcies, a tothom que fa possible que avui estiguem aquí i, sobretot, a tots aquells que ens doneu els ànims per seguir endavant, per seguir en una Barcelona més justa i més democràtica. Moltes gràcies per fer-ho possible i fins sempre.